La xerrada del comunicador Ricard Ostrell, prevista per demà dimecres a les 9 del vespre a la sala del doctor Llaveries de Porreig en el marc del Fòrum 10 Comunicació, s'avança a 6:15 de la tarda a petició del mateix Ricard Ostrell, que per imponderables aliens a l'organització del Fòrum 10 ha excusat poder oferir la xerrada a l'hora prevista. Així doncs, la darrera jornada del Fòrum 10 Comunicació, prevista per dimecres 22 de novembre a les 9 del vespre, passa a 6:15 de la tarda.